La Unió Esportiva Olot ha anunciat aquest dijous la cinquena baixa de cara a la pròxima temporada a Tercera Federació, després de conèixer que Jordi Xumetra, Eloi Amagat, Ernest Forgas i Aymar Moratalla no vestiran la samarreta vermella el curs que ve. El club ha confirmat que el davanter Manel Busquets tampoc continuarà l'any vinent. El jugador de 23 anys va arribar a aquesta mateixa campanya procedent del Sant Andreu. Busquets ha jugat 33 partits oficials amb el club, ha marcat 3 gols i ha repartit 2 assistències, tot i que no ha complert l'objectiu d'ajudar a mantenir l'equip a Segona Federació.